Sí? Ara sí. En la secció tercera del Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València, senyores i senyors, participa a continuació la Societat Musical i Instructiva Santa Cecília de Son Rapinya de Palma de Mallorca. Van a interpretar primer el pasdoble de presentació fora de concurs, El arte de Cúchares, d'Enrique Pastor Celda, després l'obra obligada de la tercera secció, La suite festiva de Juan Bautista Meseguer Llopis, i finalitzaran la seva actuació amb l'obra de lliure elecció. És una composició de Mario Herrea del Pago titulada Llevisag 1235 després de Crist. Vaig a demanar un fort aplaudiment per als compositors del pasdoble, el mestre Enrique Pastor Celda, i també per al compositor de l'obra de lliure elecció, el mestre Mario Herrea del Pago, amb aquesta composició Llevisag. Un aplaudiment per a ells, per favor. Estan per ací els compositors. Gràcies per acompanyar a la banda en la interpretació d'aquestes composicions. Anem a rebre ja el director de la Societat Musical i Instructiva Santa Cecília de Son Rapinya de Palma de Mallorca, el mestre Germán Guillén Alcocer.